fantàstica, és molt dinàmic i sobretot és molt agradable tant per nens com per adults. Escolta! Menjaré molt d'ous i així la veu tornarà dolça. Són un duo molt entretingut, molt recomanable i per passar una bona estona ho recomanem molt. I Navarro que he posat! Ara de menjar-lo i així la veu tornarà dolça! La bona actuació d'en Pinxo i en Panxo no només és per nins, en els adults crec que els agradarà més. Quina boca més grossa que tens! És per menjar-te millor! Estan en una caputxeta! Quasi no una gorra! Jo crec que m'ho part més bé jo que en nins en aquests shows. Xat, compte acabat, podeu aplaudir! Avui és la tercera vegada que hem vingut a veure en Panxo i en Pinxo, que mos conten contes infantils que tots coneixem i venim per les nines però els grans també passant gust. Entre ella entre fiquen qualque broma que agrada a tothom. I compte comptat, compte acabat. Podeu aplaudir! No comptat de res! Sí! Tots els han disfrutat i de cada vegada estan millor i avui ja, vamos, han disfrutat moltíssim, així que enhorabona a tots. I vosaltres, els adults, heu disfrutat? També, de voler disfrutar. Sa mare cuinava una guiat de pilotes. Ai, canes! Sí, mare, què vol dir això? Ai, patufat, fill meu, que ton pare s'ha deixat el mòbil aquí i ara no el podrem contactar! Entrem en pànic! Patufat va sortir disparat i van a caure a les mans de sa mare. Ai, compte comptat, compte